dirigir les aigües brutes és tan important com fer vindre l'aigua neta. Que sense l'aigua, sense aquests dos rius, Tàrrega no existiria. Què és el que ha fet que més bàrbars s'hagin convertit en romans i se sentin orgullosos de ser romans? Que viviu bé aquí a Tàrrega, que en viviu de bé. Sí, sí.